Un grup de veïns del barri del Poblenou de Figueres demana que retirin tres antenes de telefonia mòbil instal·lades des de l'any 1998 en el terrat d'una vivenda del carrer Balmes, de la que el propietari viu a l'altra punta de la ciutat. La instal·lació és del tot il·legal des de fa 16 mesos, quan l'Ajuntament va aprovar una normativa sobre els punts de la ciutat on es permet la col·locació d'antenes de telecomunicacions. Aquest pla director i aquesta modificació general, bàsicament el que deia era les zones on podia haver-hi antenes i les zones on no podia haver-hi antenes. I definia 12 punts a Figueres on podien anar-hi antenes de telefonia mòbil. D'acord? I llavors van aprovar aquesta normativa al març del 2009 i donaven un any de temps perquè les antenes es col·loquessin en els llocs adequats. D'acord? Hi havia diverses antenes que no complien la localització correcta i donaven un any perquè anessin a la localització correcta. Es va aprovar el març del 2009, va passar un any, per tant, març del 2010, i ningú se'n van cuidar des de l'Ajuntament de mirar si totes estan ben col·locades. Passen els mesos i quan ens posem a verificar-ho veiem que aquestes antenes estan situades de manera il·legal des de fa 16 mesos. Alguns dels veïns, a més de denunciar la il·legalitat de la instal·lació de les antenes, les consideren nocives per a la seva salut. I jo abans dormia com un tronc, no sé si també són els anys que fan d'allò, però jo crec que això no deixa dormir. Afecta perquè diuen que com a mínim té que estar molt més de 100 metres i aquí està, que deu haver-hi d'aquí 25 metres o 30. És l'única cosa que me passa, que no puc dormir la nit. Un estat nerviós, te poses, me tinc que aixecar i donar voltes a vegades aquí al jardí. Després de presentar una instància i mantenir una reunió amb el regidor de Medi Ambient, els veïns reclamen el desmantellament immediat. Però ens ha agradat els terminis que ens plantegen. Ens plantegen uns terminis de que passat l'estiu començaran a redactar un requeriment que enviaran a l'empresa perquè el desmantelli. Això vol dir que ens estem aquí parlant de mesos o anys, si seguim aquest ritme, fins que es desmantelli. I els veïns ja no pensem aguantar més. Vull, portem aquí 13 anys a aguantar aquestes antenes, 16 mesos de legalitat, i per tant no pensem esperar a deixar passar l'estiu perquè comencin a redactar requeriments i els enviïn. No, volem que no sigui una cosa immediata. Segons els denunciants, a més d'aquestes tres antenes il·legals al Poblenou, hi hauria dos punts més de la ciutat amb el mateix problema.